Estem al Centre Ocupacional Trencadís de la Pobla de Vevona. És un centre que atén a persones amb diversitat funcional en edat laboral i un dels objectius que tractem així és potenciar el seu major grau d'autonomia i la seva integració social. Per aconseguir aquest objectiu, duguem una sèrie de tallers per a potenciar totes les àrees de la seva persona, social, emocional, cognitiva, de salut, i és en aquesta àrea de salut on emmarquem aquest taller de cuina que fem avui. Pensem que és molt positiu perquè en una sola activitat es treballen diferents habilitats i capacitats que es van a preparar per a la seva vida independent. Habilitats cognitives, motores, d'interacció social, perquè treballen en equip, d'autoestima, d'iniciativa personal. També generen habilitats relacionades amb la preparació d'aliments, en hàbits d'higiene, d'alimentació saludable. Avui anem a fer un taller amb unes receptes de bombons de carabassa i unes mini pizzas en base de creïlla. La primera que anem a fer va ser la versió en carabassa simple, sin utilitzar res de sucre refinat. Anem a aprofitar el sucre natural que ens aporta la carabassa. Després farem la versió en xocolata utilitzant sols cacau pur i afegint un poc de mel. I després en les mini pizzas farem algo senzill, que siga molt fàcil de preparar i gastarem també els ingredients per a que vegin que anem a utilitzar un formatge de mozzarella fresc, que és baix en greixos, té poca sal. Ahí treballaran en les boletes que van a tindre que xafar la massa, van a tindre que rodar les boles, rebossar-ho, és a dir, tot el que sigui com motricitat, xafar-les, replenar-les, posar un pessigue de sal, una cullera sopera, una cullerada de postre, també la bàscula, comptarar, perquè al final és que ells mateixos estan creant un producte, unes receptes que després tenen la curiositat de menjar-se el que han preparat. Un dels objectius principals és que la gent disfruti els tallers i que se pugui portar a casa informació que siga positiva per a que es produïsca aquesta millora en la seva alimentació, en el seu dia a dia. La veritat és que participen molt, els agrada i molta gent no havia enxufat mai un foguer. Aleshores també és una manera de capacitar-los per a que sàpiguen tots els utensils de la cuina com s'utilitzen.